Tu vas dir més el què? El cel o el terra? El terra? L'ala. Posa el recte, és igual. És pesat el noi, eh? Ui, ui, quin sotret fa. Ja hi ha girat, ja hi ha girat. Què voleu, trencar la finestra? Que no, que no. Acelera, acelera. Són molt més ràpid que Barcelona, eh? Vull dir, a Barcelona busca pista tot. Aquí ja s'hi ha dit que s'hi ha. Aquí hi ha límit de velocitat. Uau, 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 uau. Quin guapo. Comença, comença, comença. Com accelera, el cabró? Sí. No, no, tranquil, tranquil. Bona gana per la llum. Uau, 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 que estem a punt de volar fa. Més ràpid, més ràpid, més ràpid. No, no, velocitat. Estem deixant a Déu de terra. Uau! Déu meu, estem volant sobre... Que maco que és! Sí, ja està o no? Vull fer fotos amb la meva.